A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Hola a tots i a totes i benvinguts de nou al podcast, benvinguts a Delirium. Jo sóc el Magí i com sempre m'acompanyen... El Robert. El Marc. I avui l'Aitana. Bé, doncs tornem a repetir amb l'Aitana. Aquest cop ja no cal que et presenti ni que expliqui més o menys que, no, que, qui ets, perquè ja ho saben. Llavors, avui seguirem una mica amb la dinàmica del podcast anterior, però canviant una mica el tema o el tòpic principal. Llavors, avui ho enfocarem més, tot aquest sistema mediambiental, coses com les ODS, l'Agenda 2030, potser també, relacionades amb el sistema educatiu i també amb tot això, amb la gent jove, si se'ns consciencia realment d'això, etc. Llavors, si vols, sí, Robert... Bueno, començo jo. Tu què tractes amb gent jove, no? Tu creus que la societat jove està preocupada pel medi ambient? Creus que estan conscienciats i que aporten lo suficient o creus que no? A veure, generalitzar és perillós, no? Sí. Jo crec que en alguns aspectes sí i en altres no. O depèn de la persona, també, per suposar, no? Sí. Per exemple, la gent jove així més adolescent o tal, jo crec que no està gaire conscienciada amb tota la problemàtica dels tèxtils, és a dir, del fast fashion, no? Per exemple. Sí. La gent jove consumeix molta roba que no sap ni on s'ha fet, ni qui l'ha fet, ni en quines condicions. Nosaltres mateixos, no? Nosaltres mateixos, sí. No, només la gent jove, eh? I potser no es planteja si necessita aquella peça de roba, no? O si realment s'està guiant per la moda i quanta vida li donarà aquella peça de roba, si a la setmana s'avorrirà d'allò i ho llançarà a la brossa. Avui en dia, al desert d'Atacama, hi ha tonelades de roba com un abocador, i això és molt perillós, perquè a més el residu tèxtil és difícil de tractar i de reciclar i de recuperar. I de fet ara els governs, com dèieu al podcast anterior, que els governs centrals s'han de fer responsables i han de ser qui prengui doncs la iniciativa, ara la llei de residus obligarà, ja veureu, a partir de l'any que ve serà obligatori recollir la roba a banda, a la brossa. És a dir, si llancem roba a la brossa, l'haurem de tinar a un contenidor específic. De roba, no? Sí, de fet ja es fa ara, hi ha uns contenidors taronges, no? Sí. El que passa és que no tothom ho fa. Sí. I jo crec que aquest serà el problema. Que encara que es s'apliqui, al final aquestes decisions són actuar davant del canvi climàtic és responsabilitat de cadascú. Si tots posem una moneda, tindrem un sac de monedes. Però si la posen la meitat, tindrem la meitat. Doncs és el mateix. Sí, en teoria se't podria multar si no tiressis la brossa a on toca. Sí, avui en dia encara així jo crec... Però per no reciclar ja, poden multar. Per no separar, perquè tu no recicles, tu separes, no? Bueno, clar. Qui però, recicla és després. Sí, jo crec que hi ha gent que li faria tanta pressa... Sí, es diu reciclar. Que no, és igual la sensació econòmica. Bueno, doncs potser li has d'incentivar d'una altra manera, no? O l'has de fer conscient de que és un problema actual i de que és un problema que es pot trobar, un problema global, no? De que pot generar el canvi climàtic. Sí que a les escoles jo crec que es treballa molt lo de separar la brossa, etcètera, però hi ha altres coses, per exemple, els mòbils, no? Tenir un mòbil d'última generació o l'últim que ha sortit. Els mòbils tenen matèries molt precioses, podríem dir, el cobalt, el liti, etcètera, i ens hem preguntat mai d'on venen aquestes matèries. De l'Àfrica, no? Clar, venen de l'Àfrica, de mines, que també doncs, generen un impacte en unes condicions laborals, etcètera, molt precàries, i que nosaltres les estem buidant, no? I el fet de no allargar la vida del producte, al final, això té una repercussió negativa, no?, en el medi ambient, però, perquè els recursos no són infinits. També té a veure amb l'obsolescència programada d'alguns mòbils. Correcte. Depèn del mòbil que compris, està preparat perquè et duri igual
dos anys quan et podria durar 8. Totalment. Llavors aquí el legislador hauria de ser valent i prohibir aquesta obsolescència programada. Ara sí que hi ha alguna normativa que diu que bueno, s'haurà d'anar cap a evitar aquesta obsolescència programada. Ah, no està prohibida? L'obsolescència programada no està prohibida, bueno, però se va cap a aquesta línia. Se vol que se prohibeixi. Però clar, aquí tenim la pressió dels que, del capitalisme al cap i a la fi, no? Clar, no interessa. De què produeix, sí, clar, si tu vols, si tu allargues la vida del producte consumeixes no, clar, menys, no. Però realment seria el més bo per tothom, no? I pel planeta en pel primer planeta, lloc, no? I per les persones també, no? Sí. Què més? No sé si estem conscienciats. Jo crec que la gent jove, petita, potser sí, amb el consum d'aigua, no? Ara que estem sí, en sequera, sí. Jo vull pensar que tothom doncs, es dutxa en comptes de banyar-se, sí. Quan es renta les dents, tanca l'aixeta mentre s'està raspallant, quan es dutxa, tanca l'aixeta mentre s'ensabona. Vull pensar... Bueno, aquesta no tant, eh? No tant? Jo et diré, jo per exemple, no la faig. Doncs l'hauries de fer. Sí, ara m'ha caure en pals per l'únic que potser també hauríem de pensar més doncs també en recollir més les aigües de la pluja, si plou, no? O quan plou, per poder doncs, fer servir aquesta aigua, o intentar trobar mecanismes per regenerar les aigües que ja hem fet servir, sí. No? Com del lavabo, o així. Sí, les depuradores. Sí, i... sí o dintre de casa mateix, exacte. Per regar les plantes, no? Sí, sí, sí. Clar, però aquí entra tot un tema, perquè ja no és sol sanar-la, sinó que també és fer-la potable, i hauríem de tenir aixetes potables i no potables a casa, i si algú veu d'una aixeta no potable pot ser... Sí, però per exemple, judicial. Si tu l'aigua de l'aixeta de les mans... La tens no potable? No, la fas servir per després, en comptes d'anar-se'n per la canalera, la fas servir per el dipòsit del lavabo? Clar, sí, seria idees una, així, sí. No? Sí. Podries tenir uns recollidors d'aigua que facin servir l'aigua que ja has fet servir, doncs, per exemple, per la cisterna al lavabo, sí, que és igual. Sí, això sí que és molt interessant. Si és potable, no és potable, no? No, clar. L'ús de l'aigua, què més? A veure, en temes ambientals... Al final, els temes ambientals també repercuteixen en la vulnerabilitat de les persones, no? Tot el tema de la pobresa energètica o de la pobresa habitacional, és a dir, tot té un conjunt, no? L'ús de l'energia, no? O com generem l'energia o com fem servir l'energia, no? Això també és important ser-ne conscients. Sí. Hi ha també un tema interessant que nosaltres és el primer any que el fem, que és el tema de les ODS, no? Sí. Com nosaltres la fem i potser no és la millor assignatura, la veritat, perquè jo crec que la gent li avorreix o la gent no és conscient. O potser és el cas nostre, però almenys la nostra professora doncs no posa... Com, què vols dir? Que no posa la seva part? És a dir, en altres preguntes ara els ODS no els sabem. No? Tampoc els han ensenyat. És que a part és una assignatura optativa. Això ja comencem, que hi ha una... Només el fem els de lletres, per dir-ho així, mentre els de ciències fan física. Llavors hi ha una gent que no la fa. I som 40 alumnes, eh? Som la majoria, però clar. Com us aproximeu? La forma de treball és... Ens penja, doncs, per exemple, un document sobre la situació de pobresa a l'Àfrica i nosaltres hem de preparar com un decàleg o com un tríptic sobre mesures que podríem fer. O fins i tot un vídeo, també. Clar, o vídeos i coses així. Però seria bàsicament això. Però no té més. Bueno, a veure, al final els ODS és una excusa, entre cometes, no? Per millorar el planeta o millorar el benestar i la qualitat de les persones, i no només de les persones, sinó també dels animals, les plantes del planeta en si. No? Llavors sí que s'han etiquetat o catalogat diferents àmbits o diferents reptes a assolir, no? Pues acabar amb la fam, sí. No? O consum responsable, o canvi climàtic, consum responsable d'aigua, no me'l sé jo de memòria tots, eh? No, sí, sí. Sé que el de consum responsable i residus és el 12, això sí que m'ho sé, perquè és el que està vinculat a... Sí. Amb també et dic, mai, també et dic, són com a molt generals, no? Són que es cabi la fam. Clar, cabi... correcte, sí. Tots amb un cotxe de 300.000 euros. És molt així. Clar, llavors, evidentment, clar, 2030 no està tan lluny, eh? No, hauria queden, uns objectius, és que ho estava pensant ara i però, queden sols 6 anys. Però clar, són cosetes molt grans a assolir en sí, molt sí, poc sí. temps
I, evidentment, com tu dius, són coses molt generals i al final s'han de concretar en accions, però sí. No només sobre el paper, sinó que aquestes accions s'han de dur a terme. No? I potser aquí és on està el repte i la dificultat, i ja... perquè a vegades ens omplim de boca, no? Clar, de que s'ha d'assolir, o això està relacionat amb l'ODS, sí, tal. Sí, sí. Però és efectiu el que es fa, o es fan prou accions per assolir això en sèrio, no? Des de tots els àmbits, des de l'àmbit productiu, industrial, des de l'àmbit dels governs, des de l'actuació individual, tot i que sovint se li dona als individus molta responsabilitat, no?, de coses de fer i no fer, però evidentment no som els únics actors, no? Sinó que hi ha altres. Si jo vaig a comprar i no vull comprar productes de plàstic perquè sé que tenen un impacte molt gran ambiental, doncs no, he de trobar l'oferta. Sí. Clar, però si a mi em venen quasi tot o tot envasat, què he de fer? No? És a dir, realment potser hauríem de treballar que els productes, que això també s'està fent a poc, siguin el més sostenibles possibles, no? per exemple, i que no portin un envàs que no el necessiten. En alguns, un plàtan no necessita un envàs. 4 o 5 plàtans que estan junts perquè necessiten un envàs. És absurd, no? Que tinguin un envàs. Sí, és més còmode, però és absurd. Exacte. Bueno, i els ODS, vale, serveixen d'excusa, però ens els hem de creure, perquè jo crec que ens els creiem poc, tot i que no hauria de ser. És que hi ha alguns ODS que costen una mica d'entendre i són complicats, com per exemple, ahir vaig revisar el 18, crec que era, que tothom tingui accés a veure les estrelles. Bueno, i em va costar... Sí. Clar, però això va relacionat amb la contaminació lumínica. És a dir, que no hi hagi llum excessiva, però que la contaminació lumínica no només no et deixa veure les estrelles, que de fet és on es va iniciar a regular, va ser al Parc Astronòmic de l'illa de la Palma. Sí. Van començar a reivindicar això, i de fet això també reivindica que a Prades, que hi ha un observatori xulíssim, que a més la gent que ho porta ho fa molt bé i explica molt bé les estrelles, però no només és això, sinó que l'excés de llum fa que aquells animals que a la nit han de dormir no dormin, no? Els estàs alterant la son i estàs alterant també l'ecosistema. Però no només això, si jo dormo al costat d'un fanal i aquest fanal entra a casa meva a la llum, directe, no? També pot ser que no em deixi dormir. I de fet, hi ha sentències que diuen que això és una intromissió al domicili, és a dir, que estan violant la meva intimitat privada i la inviolabilitat domiciliar. Per tant, estan vulnerant un dret fonamental. Per tant, això del dret a veure a les estrelles realment es relaciona amb el dret a no tenir el cel fosc, no? A no tenir contaminació lumínica. Però... a mi m'havia costat d'arribar... O sigui, m'ha arribat a aquesta conclusió, però jo ho veia més com antipol·lució, per si la pol·lució se feia tan fosca que no veies les estrelles. Jo ho enfocava per aquí, no sé. Bueno, també podria ser. Clar, al final, la contaminació lumínica és atmosfèrica, no? És de l'aire. Clar, a Xina, potser, a Pequín, doncs no veuen les estrelles, però no per la llum, sinó per la pol·lució que hi ha, també. Sí, sí, exacte. Vale, següent pregunta, Magí. No, volia recalcar això, és que clar, a vegades potser es diu molt general i cadascú pot interpretar-ho d'una manera, no? Clar, l'objectiu al final és que tothom pugui veure les estrelles. I si s'han de fer diverses coses, doncs pues es fan. Amb totes les repercussions que té, no? Clar, primer ens hem de plantejar per què no es veuen les estrelles. Jo he pensat directament en la llum, però bueno, tu has pensat en la pol·lució. Sí. Totes les dues coses són contaminacions ambientals que afecten el planeta, a la salut del planeta, a la salut de les persones i a la salut dels ecosistemes. No. Abans parlàvem d'això de les ODS com a assignatures. Ara recordeu alguna més que haguem fet relacionada amb aquest àmbit? És que ara ho estava pensant, no? Els vull dir ells dos. De què? Quina més fèiem? D'assignatures relacionades amb aquest tema. Medi ambient, perquè això crec que un cop va ser el nostre profe d'història que ho reivindicava amb la idea de quantes assignatures heu fet, Valtro, relacionades amb l'economia, emprenedoria, n'hem fet? Cada any en fem una, que si funcionament de l'empresa, que si economia, que si emprenedoria. En canvi, quantes n'ha feu relacionades amb el tema del medi ambient, amb el tema de... Sí. Molt poques. Són coses d'educació que potser fa uns anys, potser d'aquí uns anys ja no es fan tantes assignatures com les que fem naltros, i potser hi ha una assignatura que és educació sexual, una assignatura de medi ambient... No, clar. O... bueno, tots aquest tipus. Ara que dieu això, en principi,
Ara, des de l'any 2021, hi ha una llei contra el canvi climàtic i per la transició energètica, no? Una llei estatal. A Catalunya existeix des del 2017, però en algunes coses està una mica dormida. Pues una de les qüestions que diu aquesta llei de canvi climàtic espanyola és que els currículums acadèmics, escolars, no? Escolars, han de tenir una assignatura que parli de canvi climàtic o que s'ha de tractar, no sé si en una assignatura concreta, però sí que ha de formar part del currículum. Uh-huh. És a dir, que s'haurà de... Sí o sí, sí, no sé, aquesta llei és del 2021, però no sé si com canvia o quan entra en vigor aquesta mesura, però en teoria ja hauria d'estar en vigor, és a dir, que les escoles i els instituts ja haurien d'introduir tota la qüestió del canvi climàtic i la problemàtica i la mitigació i adaptació al canvi climàtic en les seves assignatures. Nosaltres no ho hem tractat en una assignatura tal qual que es digui canvi climàtic, però sí que fèiem socials que parlàvem bastant cada any. Jo recordo parlar sobre canvi climàtic i també jo al meu antic col·le a Science també se'n parlava. A Socials t'ho recordes? Potser depèn, és que ara depèn geografia, profe, per exemple, sí que ho toquem. Geografia ho toquem però molt. Però tornem a estar amb que només ho fa la clar gent d'un tipus de batxillerat, com pot ser el social. Hauria de ser tothom. Sí, hauria... Perquè el canvi climàtic afecta a tothom. Però no tampoc, només aquí jo estudiem... tampoc ho posaria obligat. Per què no? Seria com una optativa. Per què una optativa? No creus que és prou important pel planeta que però... tothom sigui conscient? Sí, però clar, si una persona prefereix fer economia o una assignatura relacionada... Però creus relacionada... que un economista no ha de tenir en compte l'impacte de l'economia en el planeta? Sí, però potser no és tan important... Per què no és tan important? En aquell moment, en el moment de batxillerat, eh? Sí, però el teu planeta, la teva casa, és important cada dia. Vull dir... Tu sí has que... de tenir la teva casa el màxim bé possible. I si des de petit els hi fiques assignatures com matemàtiques perquè puguin resoldre càlculs, també els hi has de posar assignatures com, per exemple, ODS igual és molt massa grassa per ser nens petits, però reciclatge i coses així perquè es vagin acostumant amb els problemes per resoldre problemes sobre el medi ambient. Sí, posaria obligats tallers. Tallers que durin 3 dies, per exemple... 2 hores al dia i obligats. No com una matèria obligada com si fos... Jo a primària sí que ho posaria. Pues a primària jo crec que és el ja més important. Algo que es digui salut planetària i justícia planetària. Sí, però des de la primària, perquè així prens consciència. Des de petits, clar. Sí. Principi es fan, jo crec, activitats des de molt petits per conscienciar de la importància de que visquem en un planeta sa. No? Mm-hmm. Sa i just, perquè al final va tot lligat, no? La justícia amb la salut. No? I jo crec que sí que ha de ser una qüestió general, transversal, com dèiem abans, no? Perquè afecta tot i, per tant, l'economia també es veu afectada i, de fet, s'hauria de ser conscient de que l'economia, tal i com l'entenem avui en dia... del sistema capitalista de producció infinita és insostenible, no, és insostenible, clar, no hi cap en la situació que tenim actualment. Mm-hmm. Per tant, ens hauríem d'apretar el cinturó o canviar, és a dir, canviar cap a on? Bueno, seria la pregunta, no? Però sí que s'hauria de canviar la manera de fer o a la fuerza orca, que diuen en castellà també, no? Exacte. És a dir, al final serà per força, però millor que sigui abans, no? Millor prevenir que curar, com dèiem abans, que no forçar-nos o haver d'estar en penúries per poder actuar. Sí. A part, en el moment en què estem, que fa poc va sortir això de l'informe PISA i tal, clar, és que, a part, o sigui, tal com estem, no ho estem fent bé. I clar, ara, bueno, no sé si seria la solució o no té res a veure. Però és que això és... no sé. Sí, sí, una situació... Dóna que parlar. Clar, no, això tenim per tres potes. Sobretot pel futur, sí. Bueno, abans d'acabar sí que et vull fer la pregunta que ens va deixar l'anterior convidada, ens va deixar la Laia Conillera, que va venir aquí a parlar amb nosaltres de la Mulassa i tal. Llavors ella va deixar per la següent convidada, en aquest cas, la següent pregunta. Havies de triar, bueno, has de triar entre Gertrès, verd o groc i amb gel o sense gel. Pregunta molt tarragonina, eh? Pregunta molt relacionada amb aquesta gent d'aquí de la ciutat. No té res a veure el tema, eh? No té res a veure, però no, és la gràcia, també, no? Ja sé que no queda molt tarragoní, però jo no prenc Chartres. Ostres. Però si he de prendre Chartres, la veritat és que m'agrada totes... Podria provar-lo de totes les maneres. Sí que el groc té menys alcohol que el verd, no?
Sí. I amb gel doncs passa millor, no? També. Sí, jo prefereixo mamadeta, és a dir, amb granissa de llimona, perquè és així més refrescant, tot i que també és més perillós. Perquè com m'entra millor, després, la conseqüència és pitjor. Però jo, si he de prendre xartrès, millor amb granissat de llimona. Vale, bueno, deixem amb mamadeta, o si no, groqui amb gel, no? També has plantejat. Vale, ara llavors, si vols, llança la següent pregunta i nosaltres ja li passarem al següent o següent convidada. Ho he de dir ja, així? Sí, penseu, si et ve ara. Pot ser alguna tonteria. Tu llança-ho, si et ve, amb el que vulguis, perquè... Li podeu donar alguna idea a vosaltres? Pot ser tema... Bueno, el que hem el parlat. Que tu, el que tu. Ja, ja, el tema... Una cosa de Tarragona. O una que no cosa tingui de... res a veure, també. Sí. Quan és... quina és l'última peça de roba que t'has comprat i quan fa? Vale. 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 Interessant. La podríem respondre nosaltres també, però de moment ho deixarem, ho deixarem. Deixarem aquí. Jo no respondré. El Marc, avui, fa 10 minuts, la samarreta del Madrid. No, no, no. Vale, doncs, Magí, quina hora és? Bé, doncs són les 10:49 i esperem que us hagi agradat. Això és tot i molt bona nit. I pensant si realment jo era el dolent, tanta merda que parlava la gent i ara no surts de la meva... Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'app de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.